no tenia clar si se tenia que tirar per l'interior, per l'autopista, dic, vaig a tirar per on jo sé anar, que és eixir per Almussafes, fer les rodones i arribar al poble, perquè és que a més m'agrada molt aquest moment en el que vens des de València, o jo en el meu cas venia des de Benifaió, venia a la Casa de la Cultura i podia aparcar, avui he pegat més voltes que un dolçainer, no sé per què, ja no se pot aparcar per ací, però abans jo aparcava, no sabia on, però abans venia i pujava els ponts, i quan pujava els ponts era com, que xulos això, tots són, no sé, és com un bosc de tarongers, i dius, el disseny original, quan vingueren així en el taparrabos els neandertals, dirien, això de la Ribera en el Xúquer, això deu ser, això és la llet. I és el que pensava jo, no? Cada vegada que pujava un pont d'estos que n'hi ha per els trens i per demés, a mi m'emocionava i avui volia trobar aquesta mateixa sensació, no? I dius, sé que llàstima les naus industrials que n'hi ha així, que són molt lletges i es troben un poc el paisatge perquè és molt xulo. Bueno, ara després parlem un poc més de coses. Insultem d'una manera molt especial, ara n'hi ha xiquets, no vaig evitar dir coses. Però des dels insults bàsics, com diria un romancer o que li diguen xafardera, un romancer i una xafardera en Madrid o en Galícia no existeix, és la cotilla, no? Com a molt, però bueno, la xafardera. I el romancer no sé jo com traduir-ho, un romancero, no. Després de la llengua ja me passa la gastronomia, perquè també és cert que és molt identitari nostre la nostra manera de fer una torrà, que no serà mai una barbacoa, perquè tu vas a fer una torrà i tu directament te fiques el pitjor que tens, no? Vas pascuero gorrino a la torrà. En canvi, una barbacoa, jo quan estava en Ràdio Nou, jo comencé allí fent lo de l'America's Cup, allí radiant els barquets, eren tots així molt pijos, en el suéter, en el polito i tal, i te convidaven, hoy barbacoa en Alingui, i tu anaves allà a Alingui i te donaven una targeta i ficava dress code, smart casual. I tu anaves a la barbacoa que ficaven BBQ, no? I tu anaves ahí pijet, perquè si no, no te deixaven passar. I tu veies que n'hi havia hamburgueses, n'hi havia perritos, pinchitos de pollastre, gorrinats. Una torra valenciana tindrà embotits, tindrà bona cosa d'allioli per a refregar ahí, tindrà costelletes, bueno, d'estes... Cancel·lar. El que passa és que quan les dones van a comprar la carn, s'obliden de la cancel·lar. És com de repente, no, cancel·lar no, que esto grasa. I no ne compren. I dius, ja sé, quan arribes a una torra i no n'hi ha cancel·lar, la carn la compren les dones, no falla.